la gent d'Esquerra, nosaltres creiem en els impostos. En una societat moderna creiem en els impostos perquè si volen serveis, aquests serveis s'han de finançar. És a dir, a mi ningú em posarà un metge gratis. Aquest senyor que treballa en un consultori i que m'atén quan estic malalt, cobra un sou i algú li ha de pagar aquest sou. La sala de plens de l'Ajuntament de La Palma va acollir el vespre de dimecres 4 de desembre una xerrada informativa a càrrec del regidor d'Esquerra Republicana del Consistori Municipal, Enric Baivé, sobre el nou tribut metropolità. És l'Ajuntament qui signa el conveni a l'àrea metropolitana de Barcelona, és qui té la informació i, a més, com a equip de govern, hauria d'estar obligat a donar la informació als seus ciutadans. És que hi ha un cert neguit a la població perquè no saben res d'aquest impost, no tenen la informació i no saben què han de fer. El tribut metropolità es tracta d'un impost directe creat per l'àrea metropolitana de Barcelona que pren com a base de referència l'IBI, l'impost de béns immobles, i que s'aplica en els mateixos casos. Des de l'any 1992, la ciutat de Barcelona i el seu contorn venen pagant aquest tribut, que des de l'1 de gener de 2019 es va fer extensiu a les 18 localitats del Vallès Occidental i el Baix Llobregat, els pertanyents a la segona corona metropolitana, ara integrades en la zona 1. D'aquesta manera, els 36 municipis que conformen l'anomenada Zona 1 passaran a pagar els mateixos preus de transport públic, amb el corresponent estalvi econòmic del preu dels bitllets i dels títols de transport, però a costa d'encarir l'IBI, sent aquest un dels punts que ha generat més rebuig entre els ciutadans. A veure, els beneficis d'aquest tribut, el més directe que es pot trobar és en el servei de l'autocar, el servei de transport. En el moment que formem part de la primera corona de municipis de l'àrea metropolitana, el bitllet del transport, al estar dins del sistema tarifari integral, s'ha reduït en un 49%, és a dir, hem passat de pagar 20 en 10 la targeta de 10 viatges a pagar 10 en 10. També s'ha vist incrementat el servei de transport, és a dir, hi ha més línies circulant en intervals de temps més curts i està previst pel 2020 que hi continuï aquest increment de línies, és a dir, que hi hagi una major agilitat en el pas de les línies. En això crec que es beneficia i serveix molt, sobretot pel jovent, per comunicar-se amb Barcelona. També està en estudi incrementar el bus nocturn. Si s'incrementa el bus nocturn, també significarà que el nexe de comunicació en Barcelona com a ciutat d'oci, sobretot pel jovent, també és un benefici. El punt crític és que se'ns ha generat un impost municipal nou que hem de pagar, que abans no pagàvem, i l'import és bastant important en moltes famílies, perquè estem parlant de que és un tribut que acostuma a gravar entre 100 i 200 euros per habitatge. Sobre aquesta quota es poden reduir 50 euros en funció si compleixes uns requisits i puguis demostrar que ets una d'aquelles persones que s'acolleix a aquesta reducció. Però la bonificació actualment és del 60% per ordenança fiscal de l'àrea metropolitana. Aquest senyor què paga? Quatre vegades més. Si només pot el transport, només hi ha un. Bueno, una senyora llavors ha de pagar quatre vegades. Una senyora viuda. Clar, molta gent el que criticava és que s'associï o es vinculi amb l'IBI, no? Molta gent estava demanant que aquest tribut, nou tribut, estigui relacionat amb el padró i que sigui independent, que no estigui vinculat a l'IBI, no? Clar, segurament això de desvincular l'IBI, jo crec que segurament l'àrea metropolitana no deixaria canviar aquest tipus de gestió, segurament. Clar, no estic en l'àrea metropolitana, m'imagino que no, perquè és canviar tota la política d'ara mateix de 36 municipis on viuen 3.200.000 persones. És que afecten a moltes persones. Tot i així, coses més grans s'han fet. Jo crec que amb voluntat i amb ganes i predisposició se poden aconseguir, però també s'han d'argumentar els passos. Segons l'àrea metropolitana de Barcelona, aquest nou tribut finança les actuacions necessàries en els àmbits mediambientals i de mobilitat per aconseguir un territori metropolità més ordenat i vertebrat en matèria d'espai públic i d'infraestructures necessàries per a l'articulació, connectivitat, mobilitat i funcionalitat del territori. Al nostre municipi, algunes de les actuacions més notòries de l'àrea metropolitana han sigut la creació del Parc Forestal del Pla de Sant Joan, la restauració de l'ermita, la creació del nou camí de vianants de Can Vidal o la reforma de la nova deixalleria municipal.
Aquest nou tribut a La Palma s'haurà de pagar l'últim trimestre de l'any. Informació a través bueno, però és que això que jo he sentit que no, que no, no ho toca. Això no ho toca. El que sí que té públic, per exemple, és que l'any que ve...